i anem a continuar en este trajecte, perquè precisament és això, un poc Terra Innovadora. És un trajecte, hem començat al matí fent la presentació i anem caminant, anem navegant, ja que estem al costat de la mar, hem començat parlant de la importància que tenen les comunitats energètiques locals, ens hem endinsat en el món de la cultura i ara anem a entrar en una taula que ens fa molta il·lusió i que des del principi jo trobo que Sonia Tirado, la directora general, quan vàrem començar a dissenyar la Federació Valenciana de Municipis i Províncies i la Direcció General d'Innovació, aquest programa d'innovació era un dels punts, dels ítems on volíem posar l'accent, i és la importància de la territorialitat. A Tatiana, la meva companya i a mi, quan ens pregunten què és la federació, a mi almenys sempre ho comentem, m'agrada dir que la federació som tots nosaltres, totes i tots les que estem així. Som els 542 municipis del nostre territori, les entitats locals menors, les treballadores i treballadors, les regidores i regidors, alcaldesses i alcaldes. És a dir, la Federació Valenciana de Municipis i Províncies és una associació de municipis i tenim com a objectiu defensar el municipalisme. Som un lobby en el bon sentit de la paraula, per a defensar la política pública local. Però el nostre territori és un territori molt divers, que va no tan sols des del Seni al Segura, des de la Tinença de Benifassà fins a Pilar de la Horadada, des del Cerro Caldero fins al Montgó, sinó que està construït d'una manera molt diversa. És un territori que té grans ciutats, amb un turisme important, com és la ciutat d'Altea, per cert que tenim el senyor alcalde i aprofite per a saludar-lo, sinó també de ciutats menudes. I això és del que anem a parlar avui. Tenim avui amb nosaltres així alcaldesses de ciutats menudes i el company Carlos Alarcón, que és el cap de seccions de ciutats intel·ligents de la Diputació de València, per a veure també com se configura des d'una institució supramunicipal allò de les ciutats intel·ligents. Parlem de ciutats intel·ligents, però també hi ha pobles intel·ligents. Sonia Tirado i Diego Gómez, el vicepresident, al principi, en la nostra presentació, han deixat una petjada, han dibuixat una miqueta de la importància que té innovar, perquè la innovació ja ho hem parlat i durant estos dies parlarem molt, no és sols tecnologia, és una manera d'afrontar la vida. Així hi ha treballadores i treballadors que treballeu en llocs diferents dels ajuntaments. No tan sols n'hi ha persones que treballen en el departament d'informàtica o de noves tecnologies. Se pot innovar en tots els departaments i se pot innovar en qualsevol vessant de la nostra vida. I es pot i es deu d'innovar en les poblacions xicotetes. Assumpta Domínguez és alcaldessa de la població de Potries en la Safor, 1.000 habitants, no? Més o menys. 1.066. 1.066 habitants. Estic comptats, I Susana Navarro, anarem a la Vall d'Albaida, és alcaldessa de la Vall d'Albaida, un municipi de 300 i escaig, no? 322. És a dir, en Altea es pot innovar i se fa una gran tasca, però també podem innovar en municipis xicotets, no? Aleshores anem a començar per a parlar del, això nosaltres li hem dit Smart Village, que queda molt modern, però els pobles intel·ligents, m'agrada dir-li a mi. Comencem amb Assumpta, si vols. Assumpta, conta'ns una miqueta què esteu fent, perquè s'està treballant molt bé en els dos municipis, tant en Bellús, tant en Potries i també des de la Diputació de València, que ens facin també una visió des d'una institució supramunicipal de com els pobles menuts poden innovar. Moltes gràcies, Juli. Bona vesprada a tots i a totes. Agrair especialment la presència de l'alcalde d'Altea, Jaume, gràcies per acompanyar-nos, també a Reis. Evidentment, agrair a la Federació Valenciana de Municipis i Províncies que hagi organitzat aquestes jornades i de manera ben especial per comptar amb mi, amb la meva amiga i estimada Sonia Tirado. Gràcies. Jo soc més de taula camilla o tendur, que es diu Ontinyent, i per tant no vaig a alçar-me de la taula. Però mireu, sí que volia de manera prèvia compartir amb vosaltres algunes reflexions. Fa tan sols unes setmanes el cel es va obrir i va caure a la comarca de la Ribera, els que sou de la Ribera estàveu allí en els poals, en les mans, van caure més de 200 litres per metre quadrat en molt poc de temps. Tanmateix ja estem constatant i estem advertint
quin estiu hem passat, amb aquestes temperatures elevadíssimes, estem batent tots els rècords històrics, habidos i por haver, que es diu, i per tant ens trobem davant d'un escenari d'emergència climàtica que ja avui ningú qüestiona. I això ens obliga a tots i a totes a incorporar canvis profunds estructurals per a poder limitar l'augment d'aquestes temperatures i, si de cas i si es pot, evitar en la mesura de lo possible la proliferació de fenòmens climàtics extrems i sobretot el conseqüent impacte negatiu que tenen els ecosistemes, els nostres ecosistemes en la vida humana. I algú dirà, i això perquè mos ho conta? Està. Bueno, perquè tot té un perquè, no? Aquestes reformes estructurals que són precises, que són necessàries, al nostre entendre han d'estar el més consensuades possibles amb la ciutadania. Precisem d'institucions fortes i responsables polítics, abans ho he dit, amb lideratges polítics que garantisquen precisament aquests sistemes de protecció que faciliten la transició sense deixar ningú enrere. No és un spot de campanya electoral, vos ho dic, tot té un perquè, si m'ho permeteu. Jo vinc del cor de la Safor, de Potries, un poble de 1.065 habitants, que va ser l'any 2018 capital cultural valenciana, que tenim moltes coses al nostre favor, però també tenim altres coses que són inconvenients o que lastren el creixement d'un poble que defensa la ruralitat i sobretot la necessitat de que la gent es quede al poble, a viure, no a dormir, a viure. Per tant, les noves tecnologies i la capacitat que tenim com a societat d'innovar i també d'innovar en l'organització de les administracions i en la manera en com les administracions prestem els serveis va ser clau i determinant per a construir pobles i ciutats més resilients, pobles i ciutats que tinguem la capacitat de frenar el despoblament. És a dir, no té trellat que el 80% de la població estiga a les grans ciutats i en les franges costaneres. Alguna cosa estem fent mal. Si em permeteu, per a nosaltres la pandèmia, motivada per la Covid, ens ha obert una altra mirada cap al territori i hem d'aprofitar aquest inconvenient i transformar-lo en una oportunitat. La necessitat d'un territori rural intel·ligent, les Smart Village. Superar els obstacles derivats de la falta d'infraestructures i de serveis que en ocasions patim en el món rural. El compliment dels Objectius de Desenvolupament Sostenible, ODS 9 i 11 de l'ONU, depèn tant d'una urbanització responsable com de l'impuls a polítiques que proporcionen a les zones rurals millores en educació, sanitat, indústria, tecnologia, logística i del foment d'una economia verda i d'una gestió estratègica del medi ambient. I ahí sí, si em permeteu, vaig entrar a parlar de les Smart Village, o almenys el que em Potries hem interpretat. Nosaltres estem immersos en aquesta estratègia amb un doble objectiu, que el món rural es convertisca en motor de canvi i en la creació d'espais de vida en futur, no sols per als que hi habitem, sinó per als nous veïns i veïnes. I ho estem aconseguint, a poc ho estem aconseguint. Com deia treballem per construir pobles sostenibles i resilients i per a nosaltres la transició cap a la sostenibilitat és una prioritat absoluta perquè l'emergència climàtica també ho és. Hem de pensar, i així s'ha dit abans, s'ha comentat al llarg del matí, hem de pensar a dècades vista, però actuant ja. Jo no sé si el fet de ser d'un poble menut fa que això no em preocupi, o no em preocupi excessivament, i ara vos diré per què. Nosaltres estem acostumats. Som un poble que venim de la resistència i jo sempre dic que em poso el mateix exemple. Un poble que ha tardat 18 anys en obrir un museu, què voleu que vos digui?
Però sí que és cert que compartim una filosofia, i és que estem i necessitem un canvi de paradigma. Però aquest canvi de paradigma ha d'anar acompanyat d'un canvi de marc mental. I ahir les administracions tenim un paper determinant. Quan dic administracions, parlo de totes les administracions. No és allò de que, com nosaltres venim d'un poble xicotet, doncs l'Ajuntament no ho va fer, que ho faig en els grans, que ho faig a la capital de comarca, que ho faig en les ciutats més importants, que ho faig a València ciutat. No, no, no. Això no va de grans i menuts. Això ens toca a tots, a cadascú allà on viu, allà on resideix, allà on treballa. I per tant, com deia, des de les administracions, paper actiu i determinant, i per tant, obligats a replantejar les inversions en infraestructures públiques, com peatonalització de carrers, pobles més amables, més accessibles, més verds, així també ja s'ha dit al llarg del matí, per tant no estic dient cap novetat. Però nosaltres també hem de donar exemple i per això cal, al meu entendre, al nostre entendre, innovació, estratègia i recursos. En aquest sentit, des de l'Ajuntament de Potries hem impulsat diferents accions. En l'àmbit de l'eficiència energètica, la instal·lació de plaques fotovoltaiques i la creació, com hem dit adés, d'una comunitat energètica local per avançar en aquest autoconsum i caminar cap a la sobirania energètica. A hores d'ara estem redactant el pla estratègic de la SEL. Nosaltres som poquets, però necessitem documents. Documents que posen gris sobre blanc allò que volem ser, on volem anar. I sense això és que no ens aclarim, què voleu que vos diga? Cada poble, també s'ha dit així, té les seues singularitats, particularitats i necessitats. Però nosaltres, si no tenim plans, documents estratègics, no fem res. De fet, tenim constituït el Consell Municipal Cultural que s'està encarregant d'elaborar el segon pla estratègic cultural. Hem esgotat el primer i estem ara en vies del segon. I en aquest impàs no ens trobem. És una manera de funcionar i de treballar. Torno a la SEL. Un 10% de les 800 vivendes habitades s'han donat d'alta com a socis. Estem, com he dit adés, a l'espera que la comercialitzadora, la distribuïdora Iberdrola, resolga els tràmits administratius per tal que s'engegue la SEL, per tal que comencem a descomptar el cost d'un quilowatt en el nostre rebut. El repartiment de la primera instal·lació va permetre, com deia, 1 quilowatt per habitatge i per soci. N'hi ha llista d'espera. N'hi ha molts socis, pocs quilowatts. Es va fer un sorteig i la comunitat, integrada per els veïns i veïnes del poble, van dir què es repartia i com es repartia. Cogovernança, codecisió. Ajuntament com a administració facilitadora, impulsora, però el veïnat, la ciutadania, és la que ha de tindre la capacitat de decidir com, quan. En aquests moments hem presentat 2 projectes més, de tal forma, 3 més, de tal forma que haurem aprofitat totes les cobertes dels edificis públics, tret de l'Ajuntament, que com és un palau del segle XVII, està protegit, catalogat i, per tant, res a dir. Acabem d'instal·lar un sistema de monitorització dels consums energètics en tots els edificis municipals amb control remot. A més, ens dona les lectures d'emissions de CO2. Hem implementat un sistema de monitorització de moviments de persones, accessos al museu, en el nucli antic del poble, quan es transita més, perquè això ens pot ajudar després a dissenyar quan s'ha de tallar un carrer, com, el desviament, etc. Hem implementat un sistema de comptadors intel·ligents en la xarxa d'aigua potable. Nosaltres, l'Ajuntament de Potries, és l'empresa que gestiona el servei municipal de l'aigua potable. Ens neguem a privatitzar la gestió d'aquest servei i, per tant, hem de continuar avançant en la implementació de sistemes que ens ajuden a ser més eficients, també en els consums d'aigua.
Això ens permet disposar diàriament de manera automàtica del perfil de consum i identificar les possibles alertes de fuita. A més, aquest sistema, com deia, ens permet optimitzar la inversió a través de la millora del coneixement de la distribució de l'aigua i també de la utilització de la xarxa. Els comptadors intel·ligents ens aporten beneficis, però no a l'administració, al veïnat, a cadascun dels potriers i potrieres, ja que, en principi, no té cap cost directe sobre les tarifes de l'aigua, permet les lectures remotes sense necessitat de ser-hi presents i podem estar informats, com he dit, des de fuites d'aigua, de consums excessius, d'allò que se'n diu un mal funcionament de la xarxa. Una qüestió més, accés a wifi gratuït. I ho fem gràcies al programa Wi-Fi 4 de la Unió Europea. Facilita el teletreball, la connectivitat, tot i que encara, i és ben cert, i al món rural encara més si cap, existeix la bretxa digital i hem de reforçar el traspàs del món analògic al món digital encara per a moltes persones. A Potries, com ho hem fet? Vaig acabant. Hem actuat de la mà de la Conselleria de Sectors Productius, de l'IBACE, de la Conselleria de Transició Climàtica, de l'IDAE, del Ministeri, de la Diputació, a través dels programes Reacciona, de l'àrea de Medi Ambient, de modernització, el programa Impuls de les Smart City, a través de fons europeus, formem part del grup d'acció local Som Rurals, a través de totes les línies de finançament que ens posen al nostre abast. O sigui, no li fem ascos a res, ni a ningú. Avant! Però, torno a reiterar, per a nosaltres és molt important tindre marcades les estratègies, perquè si no sabem on anem. Vaig acabant. Altres accions que hem fet en els darrers anys i que continuem fent. Canvi de portes i finestres en l'Ajuntament, ara estem en la Casa de la Cultura, millora dels aïllaments tèrmics per fer-los més eficients, al carrer punt de recàrrega elèctrica, flota de vehicles elèctrics al 100%, adquisició d'una biotrituradora per a ús comunitari en el programa municipal Foc Stop 0, recuperació de trams fluvials dels Serpis i la creació i la recuperació per a la ciutadania de la platja de Potries, ajudes per a la compra de bicicletes elèctriques, bonificacions a l'impost de circulació de vehicles elèctrics i híbrids, bonificacions ICIO per a la instal·lació de plaques fotovoltaiques per a autoconsum, ja no comunitari, sinó individual, impuls a l'agricultura sostenible amb l'elaboració del PEDAS, el Pla Agroecològic. Podria estar més rato, però vaig a deixar-ho estar així i vos deixaré torn de paraula i de preguntes. El que sí que vos dic és que cal que la política municipal impulse el sector públic per a la transició i cal empoderar a la ciutadania per a que ens demanen comptes als governants. I nosaltres tenim el deure i l'obligació de retre'ls compte d'allò que fem. Moltes gràcies, a la vostra disposició. Gràcies, Assumpta. Per a fer la introducció a Susana, així faig un poc abans diem propaganda, de publicitat d'allò que estem fent. Este programa Terra Innovadora s'emmarca dins d'un programa molt ample de la Direcció General d'Innovació, que se diu Municipis Intel·ligents, molt ample, i dins de la Federació de PIM, que seria la part de formació. Dins de PIM, una de les coses, o moltes coses que fem, ha sigut presentar una plataforma per a detectar com d'intel·ligents som nosaltres. Ho està desenvolupant a Baesen amb la col·laboració de la Direcció General. Aleshores, ha estat molt bé perquè si nosaltres dèiem que un dels objectius de la federació és la territorialitat, este programa que estem presentant ha sigut molt territorial. Estem recorregunt tot el territori valencià, des de Castelló de la Plana, Borriana, València, Godella, Ontinyent, Altea, Alacant. És a dir, que intentem portar tot allò que fem a tot el territori. La plataforma serveix per a que vosaltres com a municipis vos autodiagnostiqueu quin és el vostre nivell de municipi intel·ligent. I això és la pregunta, Susana. Com d'intel·ligent és Bellús?
Bueno, pues jo en primer lloc, abans de contestar-te, si me permets, vull donar les gràcies a la Federació per donar-nos l'oportunitat de poder donar visibilitat a aquests projectes intel·ligents, a aquestes noves tecnologies aplicades al món rural, perquè jo vinc d'un municipi de 322 habitants, que com podreu comprendre ja voldria tindre jo un tècnic de cultura, un museu, perquè sobrevivim si aconseguim tindre la biblioteca oberta, que no sempre és fàcil perquè no podem finançar un lloc de treball per a que obri la biblioteca, evidentment, perquè n'hi ha molts pocs xiquets a la població. Entonces, una vegada ja donar les gràcies i donar-nos les gràcies en nom de tots aquests municipis xocotets, jo com a alcaldessa que a vegades me rebel·le molt contra... És que no ens doneu possibilitat de fer-nos veure. Moltes gràcies. I com d'intel·ligent és el municipi de Bellús, la primera sorpresa he sigut jo quan esta setmana de la guia que ens ha facilitat a Baesen, me dona compte que el municipi de Bellús està en un ràtio de 1%, no en tots els sectors, evidentment, però sí en el del mig ambient, que és el que nosaltres des de l'administració local hem apostat en aquesta legislatura. I si me permeteu, me vaig alçar perquè jo soc al contrari que la meva companya Assumpta, necessite estar de peu per a poder comunicar millor. Esta és la guia Smart City que ens ha facilitat a Baesen i com podreu veure tinguem ja analitzades dins dels diferents sectors en quins sectors ara tenim que seguir treballant perquè l'objectiu que hem aconseguit d'un punt en mig ambient ara tenim que aconseguir-lo en les altres àrees, en energia, en mobilitat urbana sostenible tenim el pla de mobilitat, tenim cotxe elèctric, tenim carregador per a cotxe elèctric, tenim digitalització, estem un poc més fluixos en innovació social. La veritat és que en un poble on la bretxa digital és tan àmplia és molt difícil, perquè en el municipi de Bellús més del 65% són persones majors. Entonces és molt difícil digitalitzar socialment a totes aquestes associacions. En les altres dues que no es veig bé, govern de la ciutat, nosaltres com a municipi és la Diputació, com també ha dit Assumpta, és la Diputació la que ens finança tots aquests projectes. Nosaltres, si no fos per la Diputació de València, seria molt difícil que els municipis tan xocotets com el nostre pogueren tirar endavant, i sobretot en aquestes tecnologies. Destacar que la tecnologia és molt important perquè nosaltres, al no tenir recursos humans, la tecnologia ens facilita donar un millor servici, tindre dades, que avui en dia és el que ens interessa a totes les administracions i a tots els governants, és tindre dades per a poder prendre decisions i decisions acertades. Per tant, jo no soc una persona tecnològica, jo vinc de l'EGB i la veritat és que no m'agrada, però no deixo de reconèixer que és molt important i cada vegada més pense que l'administració d'edat té que tindre en compte que els municipis xocotets som els que on primer hauria de vindre la fibra òptica, perquè nosaltres la necessitem tal vegada més que un municipi gran que se la pot finançar. I això ho dic ahir per a que totes aquestes càrrecs polítics que esteu així, que ho tingueu en compte cada volta que legislem. Així com deia, Juli, esta setmana repassant el mapa, me queda sorpresa que hem aconseguit en medi ambient la màxima nota, un municipi de 322 habitants on no disposem, com he dit, ni de tècnic de mig ambient, però és que la plantilla del municipi són una secretària un dia a la setmana, una administrativa i jo per les vesprades perquè de matí treballi. O sigui, que en voluntat pense que se poden aconseguir molts reptes. Tenim ja crear la comunitat energètica. Este mes ja tenim el finançament per part de l'IBACE
i estem en aquests moments creant l'associació sense ànim de lucre on podrà participar en part d'allí l'Ajuntament, però ens ha sorprès, que també vull destacar, que ha hagut molt bona acollida per part dels nostres veïns i veïnes. Ens pensàvem que anem a fer una inversió xicoteta perquè possiblement no n'hi hagi gaire interès i ens ha sorprès l'interès que ha hagut per part de la gent. Per tant, a finals d'aquest any tindrem ja la comunitat energètica local creada. I principalment jo vinc a parlar-vos de com aplicar la tecnologia als diferents serveis. Com que molts dels serveis nosaltres els tinguem que delegar en les administracions com la Mancomunitat, en ells es preocupava perquè tots sabeu que ara tinguem reptes, no sols reptes en matèria de sostenibilitat, complir els ODS, Horizonte 2030-2050. Nosaltres ens trobàvem en una situació on la recollida de residus la replegava la Mancomunitat de Municipis, la valoritza i la planta de tractament ho gestiona l'UB5, el LOCOR, però la recollida nosaltres ens la prestava la Mancomunitat. En el municipi de Bellús són molt poquets habitants i veiem vindre tot el que ara en aquests moments tenim, que són ja penalitzacions a la tassa de vertido, tasses molt elevades perquè no hem aconseguit construir les plantes quan tocava, tenim que portar les nostres tones de residus a altres plantes de la comunitat. I tot això feia que la gent se queixava de la tassa del consorci i de la tassa de residus que tenia que pagar. Nosaltres com a administració veiem que no era just perquè en el poble s'estava reciclant alguna tassa important però ningú ens donava dades. I no podies reclamar perquè realment tu tampoc sabies quines eren les tones anuals que se generaven en el municipi. Perquè la mancomunitat on nosaltres pertenecem és una mancomunitat on se treien mitges de tota la ruta. Aleshores vam coincidir per fires i per altres situacions en una empresa que es va donar l'oportunitat de fer una prova. I com tot en esta vida, no n'hi ha que tindre por a fer proves, perquè de les proves pots aconseguir molts acerts, i entre uns d'ells va ser aquest. Com controlem les tones perquè la gent del nostre poble pagui el que és just? Pensant-se en nosaltres. I avui en dia s'està innovant moltíssim en aquest sector, com sabeu anem tots cap a nous paradigmes i nosaltres el que hem fet ha sigut, després de tindre el Pla Local de Gestió de Residus aprovat en l'any 2018, vam aconseguir uns contenidors, són contenidors intel·ligents, però no sols que saben qui aporta, sinó també te pesa el que aporta cada un dels veïns. I també vull dir tot això perquè se m'ha oblidat abans, volia fer una reflexió, compartir amb vosaltres, que quan jo vaig sentir la primera vegada Smart City, jo em vaig anar a Google i dic, ¿esto qué es? La Diputació me dona diners per a Smart City. ¿Esto qué es? Me va sorprendre perquè Smart City al final era aplicar tecnologia a serveis que en un municipi tan xocotet com el nostre ja ho teníem fet. I ho havíem aprofitat no de subvencions a Smart City, que ara benvingudes totes, en PEPOs d'altres legislatures. Nosaltres hem comprat una màquina de compostar amb un PEPOs, hem canviat els comptadors de lectura d'aigua amb un PEPOs i ara avui, que tot el món ja està parlant de comptadors electrònics, de Big Data, de software, hardware, nosaltres ja teníem fet molta feina d'aquesta. I som un municipi de 322 habitants. Insistís molt perquè vosaltres sabeu el que costa, no? Ja en un municipi de 5.000, 6.000, imagineu-se 322 habitants, una personeta, l'alcalde va de vespre i el secretari una vegada a la setmana. Bueno, estos són els 3 contenidors. Nosaltres ja havíem posat en marxa la recollida porta a porta de la fracció orgànica, que com sabeu, nosaltres, ara ja tots estem obligats, tenim uns plaços que complir per a separar la recollida de l'orgànica de lo que és la fracció tot en uno, que era la resta. Nosaltres això ja ho havíem fet, ara després vos presentaré el projecte d'economia circular que ja està al 100% implementat en el poble, però ens quedava, i ara després d'haver fet tot aquest esforç, d'estar reciclant un 80%, ninguna administració va compensar-nos, perquè no puguem justificar aquestes dades d'on venen.
Pues ja ho tenim. Este és el contenedor. N'hi ha 3 i ara vos poso un vídeo que no sé com se posa el vídeo. ¿Qué te lo posen? Sí, el posen desde. Sí? Vale, fenomenal. Este es el contenedor, está en la plaza del En mi pueblo. corta ausencia, Roosevelt estuvo muy cerca de provocar una explosión mayor que la ocurrida en el... I se lo soc jo. Sí. Evidentment. L'accent no és de Bellús. Bueno, era que veig un poc com funciona. El que hem fet ha sigut aprofitar les noves tecnologies amb una targeta codi QR. Este contenedor té una pantalla electrònica que te llits el teu còdic. El codi QR per què? Pues perquè el codi QR les persones majors el poden portar a una targeteta i el que no el porta en el seu mòbil, no se perd mai i a ningú li s'ocorrís deixar-se el mòbil a casa quan va tirar la basura, que no. Pues, per tant, garantíem que la gent no s'enfadara perquè aplegava el contenidor i no podia depositar la seva basura. I s'està a la plaça, és la plaça del poble, damunt és un contenedor que està integrat perquè se pot rotular i se pot, amb la foto de diferents paratges, aplega el veí, s'identifica, el contenedor sap, el sistema electrònic sap que és Mario, a més està sensoritzat en diverses parts, en la part de l'apertura de la porta tu passes la mà, detecta que hi ha presència i quan ja t'havia identificat, tires i a la part de baix hi ha unes bàscules que pesa i calcula la diferència de l'abans i del darrere. I això què te permetís? Això te permetís, no vaig entrar al programa perquè tenim un software que està relacionat amb la part electrònica del contenidor. El contenidor munta, el programa munta les dades a través d'una targeta GSM. Tot això m'ho he tingut que aprendre perquè me costava la tecnologia. És una targeta GSM que és com una targeta de mòbil i el que fa és que munta les dades en el moment en què tu accedisses al contenidor. Nosaltres en l'Ajuntament accedim a la plataforma i la plataforma es diu que Mario ha depositat en el dia de... Este és un poc que vos comento com funciona, el panel de control, que és la primera imatge que tens al programa, i ahí tens els 3 contenidors on estan ubicats. Se poden canviar de lloc, se poden desplaçar, pots donar-los diferents usos. Si és un contenidor de resta, com tot això depèn del programa, pots canviar-li, pots tirar més a baix, per favor. Després, si voleu, si algú té interès i vol mostrar-ho, vos puc donar inclús les claus per a que pugueu accedir i veureu. El que fa és que aquestes dades que ens passa a la plataforma, nosaltres després les exportem a una Excel. En aquesta Excel, nosaltres el que fem com a Ajuntament, així tenim les quantitats, que tota aquesta informació també s'ha muntat a través de la plataforma a Sentilo, que Sentilo és la plataforma digital que per Smart City ens obliga a la Diputació de València per a poder justificar la subvenció que se munten totes aquestes dades. Així tenim les gràfiques de lo que s'ha aportat durant el que va d'any, de la fracció resta. Per què fracció resta soles? Perquè de moment soles ho han fet en la resta, perquè la fracció orgànica l'estem arreplegant porta a porta. Donem d'alta tots els veïns i veïnes del padró a través d'una Excel. És que, Rosa, no sé per on estàs. Passem a la següent. Està en la web, no està, això no és el PDF. Estic en la web? Sí, això és la web. Vale, pues perfecte. Rosa, poso las aportaciones y la final. Para que vegeu, ara vos demostrem en temps real, perquè Rosa està connectada al software, a la web, a la nube, veurem en temps real quina és l'última aportació que s'ha fet avui, per exemple. I això va ser aportació, lleva códigos rollo. Este sistema també està preparat perquè si algú vol utilitzar en algun dia el ROI amb identificació en codi QR, en comptes que siga per targeta o per QB i amb tag, poguera anar en ROI, l'Ajuntament en aquest cas serviria el rotllo de les bolses i anirem codificades. Entonces, està preparat per a qualsevol tecnologia que tu puguis aplicar o qualsevol sistema de recollida
en el futur, perquè ara tenim que estar ja tots preparats perquè tot està canviant d'una forma molt ràpida. No? Ese es el 18, pues no tendrás que llevar código rollo. Si li dius... Vale. Això és la Excel de com treballaríem. I en aquesta Excel, una vegada tens la Excel, ja tens totes les dades necessàries per aplicar el pago per generació. Que és lo just. O sigui, nosaltres l'any que ve, ara estem en la fase, anem a modificar l'ordenança, perquè el que volem és que cada veí, cada unitat fiscal del poble, realment pague el que ha generat. I això ho controlem a través d'esta aplicació, a través d'este contenedor i a través de la plataforma. L'Ajuntament, fixeu-se, és que te trau el detall exactament de 1 quilo, 6 quilos, 5 quilos, 1,40, 0,63. On hem fet nosaltres els esforços? En la fracció resta. Per què? Perquè, com tots sabeu, la fracció resta és la que més penalitza. És la que penalitza quan portes al vertedero, és la que penalitza perquè és la que paguem entre tots, no? Que és la que ningú controla. Entonces, i bueno, pues, no vull entrar molt més en la plataforma, simplement pues, que vegeu que això és una prova de com les noves tecnologies les podem utilitzar per a fer més fàcil i més justa, en el cas de Bellús, la tassa per a que la gent pagui realment el que genera i no acabar en aquestes mitges, que era el que nosaltres teníem en el municipi, i on la gent que reciclava pagava el mateix que la gent que no reciclava. I també ens diu en quin percentatge està el contenidor. Quan està en 45%, vol dir que no fa falta que vinga el camió de la recollida a replegar-lo. Evitem rutes, petjada de carboni, i sols venen a replegar-lo, en aquest cas, perquè la Mancomunitat per contracte no pot eliminar rutes, però que en el nou contracte sols vindrà quan este programa li envia un correu electrònic al gestor i li diga que el contenidor dipositat en tal lloc està al 80%. I això també va ahorrar costos que farà més barat la recollida. Controlant la fracció resta, en aquests moments vos hem posat els últims 6 mesos. El consorci per mitges ens cobrava 72 tones a l'any de residus en Bellús. 72 tones. I hem comprovat que posant el mes que més generem són 2.000 quilos. 2.000 quilos per 12 mesos són 24.000 quilos, són 24 tones. Estem pagant una tercera part, estem pagant 3 vegades més del que estem portant al consorci. I això és molt injust. Per tant, amb aquesta ferramenta, nosaltres com a municipi ara s'assentarem en el consorci i en la Mancomunitat i li direm que volem pagar el que nosaltres estem generant perquè tots els sistemes i les noves tecnologies i els nous contractes i objectius de la llei de residus, el PIR, ens obliga a anar-se'n a sistemes més eficients. Este és un mes que nosaltres utilitzem en Bellús. La fracció orgànica la compostem, la valoritzem i se la quedem al poble i la utilitzem per a qualsevol veí, llaurador, agricultura ecològica, el que vulguin, està a disposició de tots, i la fracció resta, que era la que sí que ens interessava controlar, primera, per lo que ens factura el consorci. Nosaltres no tinguem mitjos, no tinguem tècnics de medi ambient, ni tinguem enginyers, ni tinguem arquitectos. Ve l'arquitecte de la Diputació quan li crides. De normal no està. Per tant, totes aquestes ferramentes ens donen armes per poder defensar-se, per poder reivindicar i per a poder aplicar tasses justes. I per finalitzar, vaig a mostrar-vos un vídeo que hem fet en el que aquest projecte d'economia circular en medi ambient s'ha dut a terme i ja és un èxit des de fa un any. Prácticas eficientes de gestión de residuos y uso sostenible de la tierra. Això és la màquina En la actualidad, compostatge. cada ciudadano genera alrededor de 400 kilos de basura cada año. De esta basura, casi la mitad corresponde únicamente a materia orgánica que bien tratada puede tener beneficios para el medio ambiente.
además de reducir la huella de carbono, los gases de efecto invernadero y el impacto del transporte del residuo a los vertederos. Por este motivo, Maya se ha unido a la experiencia de Griffin Refineries, creando un sistema innovador que valoriza el residuo orgánico en origen y lo convierte en compost. Este sistema de compostaje modular contribuye a solucionar el problema de los residuos orgánicos y ayuda a que las administraciones locales se adapten a los objetivos marcados por las directivas europeas y la Ley de Residuos y Suelos. Pero lo más importante es que podemos reducir los residuos que llevamos al vertedero en el mismo origen, generando a su vez un subproducto que es beneficioso para nuestra tierra, el compost. Es decir, en este proyecto de economía circular le devolvemos al suelo en forma de nutrientes los residuos orgánicos que sobran en el hogar. Pero ¿cómo funciona el sistema APR? El primer paso consiste en obtener un residuo orgánico sin impropios para garantizar el compost de calidad. Y para ello es necesaria una correcta separación y gestión de la fracción orgánica, que puede ser mediante recogida puerta a puerta o contenerización con control de acceso. Una vez los operarios recogen toda la materia orgánica, la depositan en la instalación. El proceso se lleva a cabo gracias a la fermentación aeróbica como proceso exotérmico, siendo el propio calor producido por el material el que garantiza su higienización. Este proceso está controlado en todo momento gracias a la monitorización de las temperaturas de cada etapa y el estado del equipo. La unidad APR25 funciona siguiendo 4 procesos básicos: aireación, regulación de la temperatura, reducción de la humedad y estabilización del pH. El sistema permite la entrada de oxígeno para airear la materia orgánica y a su vez permite la salida de dióxido de carbono a través de un biofiltro que reduce los malos olores. La temperatura del interior de la unidad se regula mediante la ventilación y el volteo. Controlando de forma automática que la temperatura supere los 70 grados, eliminamos gérmenes patógenos, de forma que la calidad del compost será óptima. Debido a las altas temperaturas, la alta evaporización que se produce hace que se reduzca la humedad en el producto hasta conseguir valores óptimos entre el 40 y el 70%. Finalmente, los valores de pH que durante la fase termófila han podido ser próximos a 8,5, en la fase final se estabilizan a valores cercanos a la neutralidad. Se trata de una instalación con bajo coste de operación y mantenimiento, sin lixivianos y sin olores. Además, se puede ampliar progresivamente con módulos adaptándose a las cantidades necesarias. Este sistema de compostaje APR es capaz de valorizar entre 25 y 18.000 toneladas de biorresiduo al año. Para un resultado final óptimo, es conveniente dejar el compost 15 días al aire libre para que finalice su proceso de maduración. Gracias a este modelo de economía circular, el sistema APR nos permite ser más sostenibles con el medio ambiente, cumplir con las nuevas normativas y devolverle a la tierra lo que una vez salió de ella. Bueno, este és un projecte que se va posar en marxa en el nostre poble i nosaltres el que vam fer és aprofitar la conjuntura i dir un poble voluntari per a poder posar aquest sistema. Pues enseguida, Bellús, ha funcionat, està ahí. Nosaltres en una subvenció de Pepos vam comprar aquesta màquina abans inclús de que el consorci tinguera regularitzat les illes de compostatge. Nosaltres ja teníem aquesta màquina. La illa de compostatge l'hem posat perquè ara el que volem és implantar aquesta màquina en la illa per a que tot estiga en un punt en concret. El vídeo se va gravar en el nostre poble i aprofitem tots aquestes oportunitats que ens dona el poder posar en marxa projectes que al final estalvies, però no tenim mà d'obra. Nosaltres no ens podem permetre tenir una persona, ni podem arreplegar tot porta a porta, perquè 12.000 euros que costa a l'any una fracció, nosaltres no s'ho podem permetre, perquè seria incrementar el recibo de la recollida, la tassa, en 100 i pico euros. Si fem això, qualsevol alcalde ens tiren al carrer a la següent legislatura. Per tant, és un exemple de com a vegades les tecnologies, en aquest cas, en el cas de Bellús, ens han facilitat la llavor, ens faran estalviar molts diners de les tasses a tots els veïns i veïnes, tot el que és el sector de residus
i el tinguem ja cobert. Hem aplegat a l'objectiu abans de que se'ns diguera que n'hi ha un objectiu que complir, perquè estem en un 20% de resta i un 80% de selectiva. I això ho han fet en el poble gràcies a les tecnologies sense ningú cost addicional, perquè tot ha sigut subvencionat a través de les diferents línies de subvencions, tant de Smart City com de Reacciona, com de la Diputació abans en el PEPOS. Així que moltíssimes gràcies per escoltar-me i estic a la vostra disposició per al que necessiteu. Gràcies, Susana. I el següent pas és preguntar-li a Carlos, pel que han parlat tant Susana com Assumpta, la importància del finançament. Teníem avui a l'Ibace així, Direcció General d'Innovació, Diputació de València. Quina és la importància en aquests àmbits de la innovació tecnològics, etcètera, de les institucions supramunicipals? Allí en la Diputació es treballant molt bé en el Departament de Govern Obert, noves tecnologies, etcètera. Quina és la importància que jugueu i que esteu fent en les diputacions? Bueno, buenos días a todos, casi buenas tardes ya. Yo lo primero que tengo que decir es que escuchando a Assumpta y a Susana, vamos, estoy súper feliz, no os lo podéis ni imaginar, porque esto es justo lo que queríamos. Entonces, dicho esto, yo ya me puedo ir. porque de verdad que estamos hablando de la innovación, ¿no? Es la jornada de hoy, de mañana, va de Terra Innovadora. La innovación está claro que ha sucedido siempre, no es solo tecnología, porque si no seguiríamos viviendo en las cavernas, ¿no? Si no hubiera habido innovación, y la tecnología es algo que se ha introducido en las últimas décadas, ¿no? Pero yo también quiero romper una lanza como trabajador del Servicio de Modernización de la Diputación y como jefe de la sección de Ciudades Inteligentes, pues oye, que la tecnología también es importante. Esto es como que el dinero no da la felicidad. Oye, sí, no da la felicidad, pero escucha, como no tengas dinero, te va a ser muy complicado ser feliz, ¿no? Pues yo creo que hoy en día el símil es muy parecido, ¿no? La tecnología es el equivalente al dinero para desarrollar las políticas. Necesitamos medir. Si no medimos, no podemos evaluar. Si no evaluamos, nunca, jamás podremos mejorar ni justificar todas aquellas decisiones que estamos tomando, ¿no? Entonces, comentas la importancia de la financiación, ¿no? Nosotros en 2015, cuando empezamos a idear nuestra estrategia Smart, era como muy loco, ¿no? De hecho, Susana no sabía ni que estaba siendo Smart, ¿no? Pues nosotros decíamos, ¿cómo vamos a iniciar algo tan disruptivo, ¿no? Pero claro, nos empezamos a documentar de qué era ser Smart. O sea, Smart es simplemente medir cómo funcionan tus servicios, saber en qué estás fallando y poder tomar decisiones para mejorar. Nos dimos cuenta de que todos los municipios tenían recogida de residuos, todos los municipios tienen iluminación, ¿no? Todos tienen farolas, necesitan que sean más eficientes, que consuman menos energía, que la tarifa que elijan para dar servicio a esas luminarias que sea la más adecuada posible para el rango horario en el que están funcionando. Todos los municipios tienen que gestionar agua. En fin, hay una serie de servicios que da igual que el municipio sea de 322 habitantes o de 750.000. Da lo mismo. Todos tienen que gestionar lo mejor posible sus servicios para dar el mejor servicio al ciudadano, que al final es de lo que va todo esto, ¿no? De dar mejor servicio al ciudadano. Entonces, nuestro objetivo era que los municipios pudieran tomar decisiones en base a datos objetivos. Porque, bueno, hasta ahora la política era pues un poco en base a sensaciones o en base a lo que viene a contarme el que entra por la puerta de mi despacho. Pues bueno, eso no había otra posibilidad hasta hace unas décadas, pero ahora la tecnología nos da una posibilidad de escuchar de forma más objetiva a nuestros ciudadanos, pues, y a cómo funcionan nuestros servicios, pues hagámoslo, ¿no? Entonces, desde Diputación, al final lo que decidimos es montar una plataforma Smart, ¿vale? Para recoger todos los datos de todos
de cómo estaba funcionando la ejecución de todos esos servicios. Al final el objetivo no es otro que recoger todos esos datos para poder medir mejor y además que esos datos estuvieran en una plataforma de la Diputación y siendo de la Diputación esos datos van a ser siempre del Ayuntamiento. Antes comentaba Susana que los datos van a la plataforma de este proveedor y ese es el que le da el servicio final, ¿no? Pero todos esos datos además están en la Diputación. Si un día, por lo que sea, el proveedor que le da servicio a Susana dice ahora te quiero cobrar 10 veces más, no me interesa renovar contigo, ¿qué ha pasado con todos esos datos? ¿Dónde está el histórico de esos datos? Pues los tenemos nosotros. Podemos hacer incluso nuestras propias analíticas, ¿vale? Nuestro objetivo no es dar el servicio final porque sería imposible, no podríamos dar servicio final a los 266 municipios de la provincia de Valencia con exactamente cuáles son las peticiones de cada uno. Para eso ya están las empresas. Entonces, al final decidimos recoger los datos por una parte, pero para un poco empoderar a los ayuntamientos sabíamos que necesitaban dos cosas y solo una de ellas es la financiación, la otra es la planificación. ¿Vale? Para nosotros es vital que los ayuntamientos sepan hacia dónde quieren ir. Antes lo comentaba Asunta realmente, ¿no? Que necesitamos saber hacia dónde vamos para no ir por impulsos. Estamos ahora en una época convulsa de subvenciones, nos vienen subvenciones por todos los sitios. Eso está muy bien, hay que aprovecharlas todas, pero como decía Asunta, teniendo una planificación, de tal forma que si tú tienes una planificación hecha, con todos tus bloques temáticos bien orientados, o incluso una planificación sabiendo, como comentaba también Susana, dónde tienes que mejorar, ¿no? Pues de esa forma, cuando vienen las ayudas, tú ya eres capaz de seleccionar con criterio y con un objetivo. La planificación luego está para incumplirse, ¿no? Pero por lo menos ya sabemos hacia dónde vamos. Luego nos desviaremos un poquito hacia la derecha o hacia la izquierda, pero lo que no podemos es estar yendo hacia adelante y hacia atrás. ¿Vale? Entonces, sabiendo que lo más importante para los municipios era, por una parte, la financiación y por otra parte, la planificación, lo que decidimos es poner para la parte de financiación, poner una línea de subvenciones que empezamos en el año 2018 con 250.000 euros. La respuesta fue brutal. Se presentaban proyectos por cerca de 1 millón de euros. Los subimos a 750.000 euros en 2019. Volvió a pasar lo mismo. En 2020 la subimos ya a 1 millón de euros y volvió a pasar lo mismo. Básicamente se multiplicaba por 4 siempre el nivel económico de los proyectos que se nos presentaban. Y eso teniendo en cuenta que no damos el 100% de financiación, que obligamos a que el ayuntamiento financie de origen el 100% y luego le pagamos solamente el 80%, ¿vale? O sea que nosotros lo que pretendíamos era que el ayuntamiento realmente estuviese comprometido con ese proyecto, no dar dinero por dar. Y luego, además de las subvenciones, firmamos un convenio marco con Abaesen para que asesorara a los municipios de una forma un poco como ha comentado Susana antes, que les asesore. Lo que hacemos es, con los municipios, es los 5 bloques temáticos de la Red Española de Ciudades Inteligentes, les asesoramos en innovación social, energía, en movilidad, en gobierno y en medio ambiente, ¿vale? Se van identificando cuál es la situación actual y cuál es la situación a la que quieren llegar, ¿vale? Entonces, a raíz de eso salen una serie de acciones, una serie de acciones concretas con más o menos un presupuesto de cuánto costaría llegar a cada uno. De esa forma, cuando van saliendo luego las subvenciones, no solo la nuestra, sino toda la financiación europea que está saliendo ahora, del Ministerio, en fin, de la Generalitat, todas las que hay a su disposición, pues ya lo pueden ir eligiendo. En fin, la respuesta que hemos tenido es muy por encima de lo que nos esperábamos en 2018. Tenemos ya 160 ayuntamientos que están metiendo datos en nuestra plataforma, que se han beneficiado de las subvenciones de Diputación. No he seguido con la progresión de dinero, pero la última fueron 2,5 millones de euros, la última y la penúltima.
¿vale? El presupuesto de este año no está cerrado, pero bueno, seguiremos teniendo seguramente una cantidad parecida. Para nosotros el hecho de que 160 ayuntamientos hayan comprado nuestra idea, vamos, me parece que con eso ya hemos cumplido. Hemos sembrado un poquito la semilla de lo que he visto aquí. Por eso me parece como que mi niño pequeño pues está creciendo un poco, ¿no? al ver todos estos proyectos, y la verdad es que de verdad que me voy muy contento. Luego, además de estas iniciativas, plataforma por una parte y subvenciones y ayuda a la planificación a los ayuntamientos, nosotros no paramos de buscar, pues como comentaba Asunta antes, de buscar financiación por todos los sitios. Hace 3 años conseguimos una subvención a través de Red.es, de fondos FEDER, para llevar a cabo un proyecto de destinos turísticos inteligentes. No os asustéis cuando diga turismo, al final los proyectos de turismo inteligentes también van para el ciudadano, porque para que un turista esté a gusto en un destino, los servicios tienen que funcionar bien. Entonces, se trata de que los servicios funcionen bien, de que el medio ambiente funcione bien, de que podamos controlar bien cómo los ciudadanos y los turistas se desplazan. Entonces, es un proyecto de destinos turísticos inteligentes mediante el cual queremos llegar a los 266 municipios de la provincia de Valencia. Vamos a desplegar una red inalámbrica LoRa para poder dar cobertura no solo a los dispositivos de este propio proyecto, sino a todos aquellos dispositivos IoT que los ayuntamientos, o bien por vía propia o bien a través de la financiación de las subvenciones de Diputación, puedan tener salida a comunicaciones, ¿vale? Y que podamos recibir esos datos. Y luego vamos a poner 1.500 sensores de detección de movilidad para saber por dónde van nuestros ciudadanos, nuestros turistas. Vamos a poner 1.300 estaciones medioambientales para ver cómo impacta también esa movilidad en el medio ambiente. Una estación meteorológica por municipio, ¿vale? Al final se trata de tener una foto de cuál es la movilidad y cuál es el medio ambiente de toda nuestra provincia. También vamos a poner sonómetros, ¿vale? Para que podamos hacer mapas de ruido en todos los municipios, ¿vale? Esto ya es un proyecto que lleva 1 año y medio desplegándose, gestándose. Ha sido un poco pesadilla lo de conseguir las autorizaciones, pero ya hemos empezado en cerca de un 67% de municipios el despliegue, con lo cual ya empieza a ser una realidad. El año que viene queremos acabarlo y mostrar los datos a los municipios para que sepan cómo está su medio ambiente, cómo está su meteorología, cómo está la movilidad y el sonido, el ruido en sus municipios. Y luego ya un proyecto ya muy loco, es el último que hemos presentado a Comercio Rural, que es poner una plataforma de blockchain, ¿vale? No sé si hemos hablado de metaverso hoy, de blockchain, pues hoy tocaba, ¿vale? Tocaba al final, ¿vale? Yo iba a hablar de metaverso. Blockchain, tindrem una taula l'any passat. Vale, bueno, pues lo que queremos es llevar la tecnología a los municipios más pequeños. Esto va contra dos comarcas que son de las más despobladas. Una de ellas es el Rincón de Ademuz, ¿vale? Y queremos llevar la tecnología blockchain para incentivar el comercio rural, de tal forma que los municipios puedan, a través de subvenciones, premiar buenas conductas de sus ciudadanos o incluso potenciar el comercio rural. Con la tecnología blockchain vamos a ser capaces de decidir cada subvención dónde se puede gastar. Tenemos trazabilidad de quién la ha gastado. Hasta ahora pues se daban muchas subvenciones y perdías ya la trazabilidad, no sabías dónde se gastaba, y si ya das dinero ya ni te cuento. Entonces ya se lo puede gastar en el Carrefour de Valencia cuando a lo mejor lo estás dando en un municipio del Rincón de Ademuz. Es completamente absurdo. Bueno, queremos probarlo, y además queremos probarlo en municipios pequeños. A ver qué tal sale. Igual nos pegamos una torta, o igual dentro de 7 años estoy aquí diciendo que ni de lejos nos imaginábamos el éxito que va a tener. Hay que probar cosas, y ya que tenemos financiación europea,
Yo creo que es el futuro, no solo para los pagos, también para las transacciones electrónicas administrativas y para infinidad de cosas. La tecnología blockchain creo que ha venido para quedarse i vamos a provar-la, i en els municipis pequeños. Molt bé, gràcies, Carlos. Jo tinc moltes preguntes que fer-vos, però no les vaig a fer. Sí, així que com tenim ja poc de temps, perquè hem d'anar cloent, preferís que si alguna persona té algun dubte, alguna pregunta, intervenció, doncs preferís que la feu vosaltres que fer-la jo. Sònia, espereu que ens hem deixat així el micròfon. Vale, ahí va. No, baix. Més que una pregunta, és una reflexió al voltant d'esta taula. I a lo millor és que estic jo granant pa casa, no? Però sí que en aquestes qüestions d'innovació, que tots sabem que és tot sempre complicat, entre burocràcia, falta de formació, falta d'efectius humans... Quan estem parlant de contextos rurals o de municipis xicotets, encara n'hi ha un afegit, que és la falta de finançament, falta de personal, etc. I sí que m'agradaria posar de relleu que quan parlem de polítiques d'innovació per a impulsar la innovació en els nostres municipis des de les administracions, en este cas... Quan parlem de polítiques d'innovació, en aquest cas de cara als municipis, les polítiques supramunicipals han de tindre en compte esta peculiaritat del nostre territori. Igual que quan dissenyem polítiques per a les persones individuals, tenint en compte el nivell de renda de les persones, la situació sociofamiliar, la situació en quant a ocupació, doncs quan estem impulsant polítiques d'innovació cap als municipis, en el cas de la Generalitat, en el cas de Diputació també, i ara també dic una coseta d'això, això també s'ha de mirar. Ho dic perquè és casualitat de la vida que avui hem publicat la resolució definitiva de la nostra concurrència competitiva per a municipis per a projectes d'innovació, s'ha publicat avui en el DOG, i alguns dels que esteu ací vos heu presentat i teniu finançament per part de la Conselleria d'Innovació, i aquesta convocatòria s'havia dissenyat pensant en els municipis xicotets. Perquè fer innovació, quan tu tens un pressupost de 240 milions d'euros com té la ciutat d'Alacant, si no la fas, que no l'està fent, és pecat mortal. Però no necessita ajuda econòmica, no necessita una subvenció, en aquest cas, a lo millor nostra. I per tant hem de mirar més el que volem fer-la, no pot perquè té aquesta circumstància. I en aquest sentit hem de recolzar també aquestes polítiques. I si el finançament per als municipis grans és un 50%, per exemple en el nostre cas, per als municipis xicotets cofinancen el 90%. Per què? Perquè entenem que li fa més falta que un municipi més gran. I perquè, per a mi, quan una alcaldessa o un alcalde, un equip de govern d'un municipi de menys de 5.000 habitants pega el pas endavant per a portar endavant projectes d'innovació, si ja n'hi ha aquest impuls, aquesta valentia política i aquesta voluntat, com estem veient en el cas de Potries, en el cas de Bellús, per a portar endavant projectes d'innovació en el que costa, que menys que les administracions, en aquest cas supramunicipals, estiguem ahí per a recolzar. Teniu tota la meva admiració, perquè qui està dins del món de la innovació sap el recorregut que porta. I, no sé, les dues experiències en aquest cas d'avui són una mostra superclara. Però és més, la Diputació, com també institució supramunicipal, ara mateix, independentment del paper que tinguen les diputacions, juga un paper fonamental i nosaltres ho estem veient. Quan la Diputació impulsa la qüestió de la innovació de les Smart Cities, se nota en els municipis. Nosaltres que actuem a nivell autonòmic, evidentment, veiem moltíssima diferència entre els municipis
de la província de València i els municipis de la província d'Alacant i de la província de Castelló. Per què? No perquè siguin millors ni perquè tinguin personal més preparat, no, sinó perquè tenen un històrico. Estan acostumats. Clar, perquè no acaben de començar fa poc, sinó que han tingut un impuls previ, en aquest cas per part de la Diputació, i Carlos Musso ha contat, i Menchu García Balaguer, que és la diputada, es porta endavant el projecte des de 2015, que fa que els municipis de la província de València, quan tu li dius Smart City, saben de què s'està parlant perquè ja s'estan impulsant aquestes polítiques que Jacinta dia per part de l'IBAZ en el cas de les comunitats energètiques locals. Quan tens institucions que potser no estan jugant aquest paper, i això també s'ha de dir, perquè altres diputacions no estan treballant en aquesta línia, doncs els municipis no tenen aquest històric i aquesta trajectòria d'acompanyament, que no només és econòmica, com molt ben has dit, aquest acompanyament és necessari. I, per tant, pense que també s'ha de posar en relleu les administracions que ho estan fent bé. Després seran projectes locos i ja veurem si ixen o no ixen, però de moment les locures van eixint bé. I crec que també s'ha de, a tres administracions, a lo millor fixar-se una miqueta més en com s'estan fent les coses en altre lloc per aprendre. Només aquesta reflexió. Bé, com... Digo, creia que anaves a parlar. Com dirien al programa de televisió, alguna pregunta més? Doncs acabem, no sense abans recordar-vos que demà continua la trajectòria. Demà anem a parlar de la importància de com utilitzar la innovació per demanar projectes europeus. Ara que parlem tant dels projectes europeus i que estem, Mari, en la capital valenciana dels projectes europeus, si em permets. També parlarem, Susana, de residus urbans. Ja he vist que demà ve Joanpi i el gerent de l'UV5. Parlarem d'urbanisme. I la importància de la ciberseguretat en les administracions locals. Per a tancar alguna cosa. Sí, jo sí que me permetiu, per favor. Volia aprofitar l'ocasió per a també demanar-los a les administracions supramunicipals que a part del finançament sabeu que és molt important que tinguem liquiditat. Els pobles xicutius no tenim liquiditat de vegades per a poder finançar. Com tots sabem, intentar que perquè nosaltres demanem subvencions, però després, per exemple, l'IBAZ no sé com es pagarà i l'Ajuntament de vegades no té diners, tenen que anar-se'n i se perden molts projectes perquè no n'hi ha aquest curt plaç a l'hora de resoldre i de fer els pagaments. Entonces, les tecnologies són fonamentals, com hem vist, i estic segura que és el futur, perquè si no, molts municipis xicotes no anem a poder, però per favor sí que demanaria més agilitat a l'hora de fer el pagament d'aquestes subvencions, perquè si no ens enfeguem. Simplement és aprofitar l'ocasió per a comentar. Moltes gràcies a totes i a tots i demà més. Adéu. Molt bé.